principi volem dir el meu grup i jo que estem defensant Instagram. Els meus companys de taula hem pensat que Instagram és millor per dues raons. Perquè hi ha moltes persones per al món que no tenen suficients diners per a pagar una tarifa. Al contrari de WhatsApp, que sí que és necessari tindre una tarifa. I la segona és perquè les seves característiques, com pujar una foto amb molta més qualitat o tindre molts més filtros o fer un directe amb els teus amics. Molt bé, molt bé. Molt bé, Un aplauso. El nostre grup i jo anem a defensar Instagram. En primer lloc, és una xarxa social que et permeteix fer fotos, vídeos i directes que poden veure persones o amics. Jo pensem que WhatsApp és millor que Instagram, perquè hi ha millors instal·lacions, com és educatiu i pots tindre molts grups d'amics i familiars, etc. Per exemple, em vaig perdre per Madrid i em vaig comunicar amb els meus pares dient-los que m'esperava en un lloc en concret. Missatges. En primer lloc, tenim diverses opcions per dir. 1. És totalment gratis, és a dir, que descargar-te-lo per l'App Store no es du a canvi ningú cost. 2. Té l'opció de bloquejar el teu perfil. 3. Instagram ve amb efectes visuals, antics, mars, entre altres, per a fer més boniques les imatges. 4. WhatsApp pot ser important i educatiu sempre que s'utilitzi mesuradament i seriament. Per exemple, un xiquet és possible que no sàpiga d'on es tria per a casa o no sap el que ella va estudiar i pot preguntar als companys. Així que el WhatsApp és imprescindible. Ara anem a donar-nos les raons principals per la que Instagram és una bona aplicació. Primera raó, per a comunicar-nos amb la gent. Així sabrem la seva opinió o el que pense sobre un tema. El WhatsApp és educatiu perquè practica l'escriptura i la lectura. L'iPad és una forma per ensenyar-se. Jo en la fira em vaig perdre i vaig comunicar-me en el WhatsApp per trobar els meus pares. molt bé.